Què tal? Avui se celebra la festa de l'exaltació de la Santa Creu i això ve de que l'any 320 Santa Helena va trobar la creu de Jesús. Va viatjar des de Roma, era la mare de l'emperador Constantí, i se'n va anar a buscar la creu de Jesús. I diu la llegenda que va trobar 3 creus després de moltes excavacions i de molta investigació. I per saber la creu veritable quina era d'aquestes 3 creus, el que van fer va ser portar un agonitzant perquè les toqués. Va tocar la primera i va quedar pitjor. Va tocar la segona, va quedar igual. I al tocar la tercera es va posar bé, el malalt. Doncs van saber que aquesta tercera era la bona, per dir-ho així. Després, segles més tard, doncs aquesta creu va ser robada, aquestes relíquies de la Vera Creu, i quan es van recuperar doncs van instituir una festa, quan es va poder recuperar aquesta creu. Després, el significat profund d'aquesta exaltació de la creu és interessant explicar-lo perquè no és exaltar el dolor de la creu, sinó l'amor que va tenir Jesús de donar-se fins i tot a través del dolor màxim que és amb la creu. És a dir, Jesús ho va tenir tot, va viure i néixer pobrament i va morir amb el màxim sofriment, que és una manera que molts que han sofert, molts cristians han pogut veure en la creu de Jesús doncs una manera també de configurar-se amb ell i de tenir aquesta esperança en la resurrecció, no? Que l'última paraula no la té ni el sofriment ni la pobresa ni les dificultats, sinó al final la vida promesa per a Jesús. Jesús es va aparèixer, va ressuscitar i, per tant, doncs aquesta és l'esperança cristiana, doncs que les persones també podrem tenir una vida més plena, amb menys sofriment, amb menys dolors, amb menys pobreses, etc. I avui també és Sant Albert de Jerusalem. Aquest Sant Albert no el celebren els alberts, que tenen la seva festa el 15 de novembre amb Sant Albert Magne, un sant d'Alemanya que va ser professor del gran Sant Tomàs d'Aquino. Per tant, doncs aquest Albert de Jerusalem va ser patriarca d'allà, era un italià, però no se celebra, els alberts no ho celebren. Doncs bé, això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.